Doncs el que sí que ja té data de tancament definitiu és la presó model de Barcelona. Serà el 8 de juny i el primer dia sense presos coincidirà amb els 113 anys de la seva inauguració. A dia d'avui ja han tancat la cinquena i la sisena galeria, les unitats psiquiàtrica i geriàtrica, i aquesta setmana tancarà el centre obert. Avui en quedaven 398 dels 931 presos que hi havia al gener. Però en els propers dies els portaran a altres centres, com explicava aquest matí el conseller de Justícia. A partir d'avui intensifiquem aquests trasllats perquè la presó model quedi buida el dia 8 de juny. Serà constant la imatge de les furgonetes dels Mossos d'Esquadra traslladant els presos de la presó model cap a altres centres. 113 anys després, la presó model de Barcelona tancarà les seves portes i passarà definitivament a la història.